Bon dia, en el vídeo anterior hem vist que els homònims són paraules que coincideixen gràficament però que tenen significats completament diferents. Aquest vídeo és la segona part dels homònims i comencem amb només. Només vol mirar el mòbil. Com s'escriu només en aquest context? Tens raó, en aquest context només s'escriu junt. Així que només s'escriu junt quan és un adverbi i significa solament. En canvi, quan la paraula només s'escriu separat, és una expressió que està formada per l'adverbi no i el quantificador més. La pròxima paraula d'avui és pot ser. I així tenim l'exemple. No pot ser que la pel·lícula no tinga èxit. Quina és la resposta correcta? Cert, en aquest context la paraula pot ser s'escriu separat, però per què? Com ben sabem, les formes pot ser tenen dos significats diferents. Pot ser s'escriu junt quan equival a tal vegada o probablement. Així teniu l'exemple. Pot ser vindran demà. En canvi, la construcció pot ser està formada per el verb poder i l'infinitiu del verb ser. Cal recordar que l'adverbi pot ser no admet el subjuntiu. Ara passem a la tercera paraula, que és si no. Si no arriba a l'hora que ens va prometre, m'enfadaré. Quina és l'opció correcta? Molt bé, en aquest context si no s'escriu separat, però primer analitzarem quan la paraula si no s'escriu junt. Això és quan té la funció de conjunció adversativa. I això què vol dir? Doncs vol dir que ha d'introduir un element que marca oposició amb l'element relacionat, per descomptat. Així he posat aquest exemple. No li ha dit que marxe, sinó que es quede. En canvi, si no s'escriu separat quan el context té una condició i una repercussió. És a dir, si no arriba, m'enfadaré. La condició és si no arriba i la repercussió és m'enfadaré. Molt bé, ara hem arribat a l'última paraula d'avui, que és la diferència entre tant i tant. I el nostre exemple d'avui és aquest metall és tan dur com el ferro. Tria la resposta correcta. En aquest context, tant s'escriu d'aquesta manera. Però per què? Perquè davant d'un adjectiu, d'un adverbi o un sintagma preposicional es fa servir la forma tant, com el nostre cas. En canvi, emprem la forma tant davant d'un nom. En aquest cas funciona com un adjectiu i concorda amb el nom que l'acompanya. Per exemple, fa tanta calor que no puc dormir. En aquest cas, tant concorda amb el nom que l'acompanya. Tant, tanta, tants, tantes. I el vídeo d'avui s'acaba així. Moltíssimes gràcies per visionar-lo. I us espere la pròxima setmana amb un nou vídeo sobre una frase, dues paraules i 3 nivells. Es tracta del nivell A2, B2 i C2. Adeu!